És la fesomia avui de la zona nord de Mallorca, al port d'Alcúdia. Platges planes i una ocupació superior al 90% de la planta hotelera. El turisme esportiu de la primavera ha donat pas al turisme familiar, al de sol i platja, els que cerquen oci i a molts de turistes repetidors. La inestabilitat a Grècia i Tunísia, diuen els hotelers de la zona, també afavoreix una bona temporada tant en xifres globals com en l'ocupació de juliol i agost. La diversificació de l'oferta turística a la zona del Port d'Alcúdia permet que els hotelers pensin en avançar la temporada amb la possibilitat d'obrir els establiments fins a finals de mes de gener. Destaquen també la recuperació del turisme nacional. Alcúdia s'han superat les previsions d'ocupació tant a l'inici com a temporada alta i previsiblement els 20 mesos de dinàmica positiva la tancaran en xifres superiors a l'any passat. Ara mateix estan al 93% d'ocupació i arribaran al 95% el mes d'agost. Segons els hotelers, la inestabilitat econòmica a Grècia i els atemptats a Tunísia els ha beneficiat. No han hagut de fer ofertes de darrera hora ni baixar els preus i assenyalen que la recuperació és innegable. Sí que hi ha un increment de potser un 6 o un 7% de cerventes respecte a l'any 2014, que és un indicador, jo crec que més que evident, que la recuperació ens ha arribat. Per primera vegada, més de 3 anys en aquest hotel asseguren que el turista nacional ha tornat i en el seu cas les vendes al mercat nacional han crescut entre un 5 i un 10%. També s'ha tornat a veure, en temporada alta, el turista sènior que fins ara venia a l'octubre i sobretot molt de repetidors. Hem hagut de fer un pot d'esforç i un pot d'ajuda que m'hauran donada han pogut venir. L'any passat varen venir 6 setmanes abans, al maig, i el temps no va ser gaire bo, així que ara han vengut pel juny i juliol. Hem triat Alcúdia perquè varen venir l'any passat i l'experiència ja va ser positiva. Venim amb la nostra neta i trobem que per ella i per nosaltres les instal·lacions són més adequades. Una oferta fantàstica, una platja molt vella i tornem cada any amb la família. M'agradaria comprar aquí perquè és un lloc fabulós. Amazing place, amazing. La recuperació, però, se resisteix a l'oferta complementària. No hi ha una situació heterogènia. N'hi ha que afirmen que la temporada és sensiblement millor que l'anterior i altres que veuen molta gent pel carrer, però molt poca que gasti. Hoy, como domingo, por ejemplo, se ve mucha gente pasear, que se van al mercado, cosa, pero los locales bastante vacío. Britànics, alemanys, nòrdics i turistes de països de l'est continuen sent els principals visitants a la zona d'Alcúdia.